Hola, descobridores! Avui, Móra d'Ebre. Amb el seu Ebre i el seu castell. Durant segles, aquest tram de riu va ser la frontera més cobejada, l'autopista comercial de Catalunya i l'escenari de les batalles que van canviar la història. Avui marxem cap al sud per descobrir una capital de comarca que viu per i per l'aigua, coronada per una fortalesa medieval impressionant. Benvinguts, hola descobridores! Avui ens submergim de ple en les llegendes, la història i les curiositats de Móra d'Ebre. Per començar amb força, hem de pujar al punt més alt. Som al castell de Móra d'Ebre, una mola d'origen islàmic que fa més de 1.000 anys que vigila aquesta vall. Aquest lloc ha vist passar de tot. Va pertànyer a la poderosa baronia d'Entença. Va ser testimoni de les guerres carlines i va patir els bombardejos de la Guerra Civil. Tot i que va quedar molt malmès, caminar avui entre les seves muralles restaurades és un viatge al·lucinant. Però el millor és la seva posició estratègica. Des d'aquí dalt es controlava absolutament tot el tràfic de mercaderies que baixava per l'Ebre. Ningú passava sense que els senyors del castell se n'assabentessin. Però si el castell era el guardià, el riu Ebre era l'autèntic motor de Móra. Imagineu-vos que abans d'existir els camions o les autopistes, aquest riu era la via ràpida per transportar mercaderies. Els estels del riu eren els llaüts, unes barques de fusta enormes que baixaven a favor del corrent, carregades fins dalt. Però què passava quan havien de tornar riu amunt en contra de la força de l'aigua? Aquí és on entren els herois oblidats, els sirgadors, homes o de vegades mules que caminaven per la vora arrossegant els llaüts a base de força bruta, estirant d'unes cordes gegants anomenades sirgues. Una vida duríssima que avui Móra d'Ebre homenatgea cada any amb la seva famosa Festa del Riu. Creuar d'una riba a l'altra no sempre va ser tan fàcil. Durant segles es va fer servir un pont de barques, fins que a principi del segle XX es va inaugurar un bonic pont de ferro. Però la història es va tornar a posar dramàtica. L'abril de 1938, en plena retirada republicana durant la Guerra Civil, el pont va ser dinamitat per frenar l'avanç de les tropes franquistes. La silueta del pont, trencat, es va convertir en una de les imatges més doloroses de la batalla. Després de la guerra, el pont es va reconstruir, amb el disseny dels arcs que veiem avui en dia. És un monument a la reconciliació i a la unió de les dues ribes de la població, Móra d'Ebre i Móra la Nova. Móra d'Ebre és molt més que un poble de pas. És un reflex d'una Catalunya fluvial, que es nega a oblidar les seves arrels, el seu castell i el rugit del seu riu. Si us ha agradat aquest viatge per l'Ebre, no us oblideu de deixar-nos un bon me gusta. Fins al proper descobriment!